amor secret que no us diré. L'any que ve celebrarà les bodes de plata amb la cançó. En aquests 25 anys ha gravat més de 40 discos i ha tocat tots els gèneres. Però ara, Núria Feliu s'està plantejant fer una reconversió de la seva vida de manera que pugui seguir cantant, però menys. Gravar, fer ràdio o televisió, però a miquetes, i disfrutar més de la pau i tranquil·litat de la Font del Còdol, al barri de Collbató, on la seva família té una tradició de segles. Ve de quasi 300 anys, perquè l'oncle del meu oncle, l'oncle Badó, doncs vivia a la Font del Còdol, que és al darrere és on tenim nosaltres la casa. I bé, de fet, no s'ha deixat de venir-hi mai. Llavors, ara sí que estem a la plaça de l'Ajuntament de Collbató, no de la Font del Còdol. Ja en tindrem, però encara no. És la plaça de l'Ajuntament, on a l'Ajuntament hi ha el Museu de les Coses del Poble, que és una preciositat d'eines que s'han anat trobant... D'eines del camp. D'eines del camp, i sí, exactament. Llavors també hi ha el Museu d'Amadeu Vives, aquí, amb partitures, fotografies, que ell era fill de Collbató. En fi, vull dir, aquesta és la part, diguem-ne, la part antiga dintre el poble de Collbató. I per cert, avui comença la festa major, aquí al poble de Collbató. Jo haig d'anar a comprar, jo haig d'anar a la carnisseria a comprar i a la pastisseria. No sé tu què vols fer, però si m'acompanyes em faria molta il·lusió. T'acompanyaré. Doncs som-hi. Per on comencem? Què, per la carnisseria? Doncs anem a la carnisseria. Cap a la carnisseria. Hola. Hola. Què tal? Bon dia. Vinga. Posa'm l'espatlla. Aviam. Molt bé. Què fa? Quantes ne vol? Una? Escolta, si posa'm dues perquè em sembla que em vindrà colla. Això de la festa major, saps? Sempre n'hi ha que s'hi afegeixin i en venen els de Pedreguer i... Què et sembla? Miri, 1,6 kg. Molt bé, perfecte. Sí? Per fer-les al forn. Les faré. A cops, oi? Sí, exactament. Això de fer espatlla és tradicional a la festa major, aquí. Anys enrere es va... Esclar, es feia allò del pollastre, allò del pollastre. Pollastre ja ha passat de moda, Això era aquells anys que deia aquest golletero tinés que deu menjar pollastre cada dia. Doncs ara és a base de les espatlles al forn, i si no carn a la brasa. A més, és una carn boníssima, buscar el pastís de festa, Molt bé. Aprofitant avui la festa de Collbató, hem anat a veure la Montserrat per lo de la carn. Avui n'hi vam anar juntada. No paren. Oh, mira. És que pensa que fan un treball magnífic amb el seu marit. I ve gent de Barcelona pels pastissos. A més fan una pasta seca riquíssima, pastes de te, i fan gelats. O sigui, els talls de gelat també ho fan ells. Fabricació pròpia, vaja. Total i absoluta. O sigui que aquí ho has de demanar amb temps, les coses. Artesania. Que ja no n'hi ha. Ja està a punt per anar a ballar, vostè, també? I tant, seria més. Cada any. A més, ara tenim el casal, que ja l'estem a mig fer, però queda en forma d'embalat i queda molt maco. Ja està. Gràcies, Roser. Segurament us encarregaré alguna cosa pel dilluns, Aquesta casa és, esclar, l'antítesi de l'àtic que la Núria té al barceloní barri de Sants, on va néixer fa 40 i tants anys. Ella diu que la Font del Còdol encara pot badar i al nit mirar les estrelles. A Barcelona no es pot badar i la pol·lució fa com una closca que et té presoner i no et deixa veure el cel. Però són dos amors inseparables. I la posarem en un compromís i la preguntem Sants o Collbató? Oh, això no m'ho pots dir. Ai, que difícil. Sants. Segons quins dies i quins moments, i llavors aquí a Collbató per venir a carregar bateries, per poder-les gastar quan soc a Sants i quan soc a Barcelona. Però deixa-m'ho compartir.
sí, són perfectament compatibles. Absolutament, absolutament. A més, és tan a propet, en mitja horeta, surto de la plaça de Can Mantega i ja arribo aquí a la Font del Còdol. O sigui que els dos llocs, Sants no fa gaire anys, devia semblar una mica Collbató, en certa manera. Home, ha variat molt en esclar, poc 40 i pico d'anys endarrere, que és quan jo vaig néixer allà a la plaça d'Osca, realment ha canviat molt, ens l'han trossejat, ara és com, jo dic que és com una capseta de formatgets, saps? Però mira, s'ha procurat salvar el que s'ha pogut, lluitant molt, el barri de Sants és un barri lluitador, hi ha uns... el sentit cívic la gent el té molt a dins, i bé, hem lluitat i lluitarem perquè no ens el acabin de fer malbé. Hi ha encara aquell sentit de cosa de poble, aquella carretera de Sants, amunt i avall, et trobes amb la gent, et saludes, bueno, aquella cosa entranyable, no? Encara hi és, i jo hi estic estupendament bé i m'hi trobo molt bé. Bé, i de barri a barri, perquè tampoc estem a Collbató bé, estem en un barri de Collbató. Jo diria que estem allò que en diem el poble a part, o sigui, la Font del Còdol està enfront de les muntanyes de Montserrat i la festa major la fem a part. Vull dir, també a l'Era fem la festa major 2 dies, és maco, de debò, s'està molt bé, molt. Això de fer la festa major a l'Era hi deu quedar a molt pocs llocs de Catalunya. Poquíssims. I que no ho toquin, A més, puja gent d'Esparreguera, ve gent del Bruc, saps? I l'orquestra, que jo els veig allà penjadets damunt de l'escenari, que dic, ai, Déu meu, això no durarà ni 20 minuts. Tot anirà a terra, perquè s'aguanta pels pèls. Però, bueno, es fa un ball d'aquells sonats, amb el ball del Fanalet, després... Ball de Rams, també. Tu diràs. Ball de Rams, per la mainada, es fan sardanes, es fa també, doncs, la missa aquí a Can Brotons. I aquesta casa, que té aquí Núria Feliu, és una casa que ja fa molts anys que està feta, ja era de la família. Sí, dels pares, era dels pares. És que, esclar, el nostre lligam ja esclar, són 300 anys, quasi, no?, de l'oncle, del meu oncle, que eren d'aquí els Mabres, no? I llavors aquesta casa, doncs, bueno, es va venir a la part d'aquí, la Font del Còdol, hi ha la casa antiga, que encara hi és, que passa que està pobreta, feta pols, no? Però llavors, a la part del darrere, van fer aquestes 2 cases. Al morir la mare, després el pare... Bé, jo em vaig quedar a aquesta casa, el que passa que la vaig transformar una mica amb la idea que potser més endavant, per si venia a viure, i bé, la sort de tenir la família aquí viu, perquè si no tampoc m'hi podria dedicar ni ho podria cuidar, però aquí tinc els meus padrins, que són una meravella, que en lloc d'una en cuiden 2 de casa, saps? I això et permet marxar de casa, deixar la porta oberta... Home, tampoc cal dir-ho tant així, però... No he dit res. Però està oberta de debò, ja ho saben, vull dir, els amics aquí fem unes trobades divertides, vull dir, quan toca fer, per exemple, un dia dedicat a la nit del bacallà, agafem i ens trobem tota una colla, doncs, amb la Montse Minovis, la doctora Villatoro, Ibel Cunil, l'Enric Frigol, el Ventura Pons, el Major, i cada un fa un platet de bacallà, saps? I reunions musicals no se n'hi fan, en aquesta casa? Musicals no. Jo diria que amb els músics, amb els meus amics, amb la colla, doncs, quan acaba la temporada, venen amb les seves dones, i el Cuber, del contrabaixista, que és de Castelló, doncs fem una paella, perquè allí té la mà trencada, saps? Llavors aquí fora al jardí fem una paella, però de bufar no bufem, Només mengem, Aquell dia no toca bufar ni cantar, només mengem. La música queda per Sants. Sí, bueno, més o menys. Allà és on hi ha tota la cosa dels assajos i aquí quedo més aïllada amb tots els aspectes. Aquí vinc a no fer res, Vinc a carregar la bateria, vinc a badar, perquè m'encanta badar. I vinc a estar, doncs, amb les plantes, amb les herbes aromàtiques, amb els cargols, que m'encanta anar a plegar cargols. I res, vull dir, avorrir-me no, perquè no sé què és això, ni m'avorriré la vida, però sí que està molt més tranquil·la, molt més relaxada, i estar, doncs, amb la família. I els caps de setmana, si vinc que no tinc actuació, jo sóc la que m'encarrego de cuinar, d'escurçar els pantalons de l'oncle, la de la planxa també em toca a mi, vull dir, bueno, totes aquestes coses quotidianes, i que a Barcelona és més difícil. S'ha plantejat, Núria, que algun dia invertirà l'ordre, que la seva casa de viure serà aquesta de Collbató i que anirà a passar potser els caps de setmana o les hores així a Sants?
El que passa que... És dur, és un dilema, això. Sí, perquè mentre continuï fent la feina que faig necessito viure a Barcelona. Jo estic empadronada aquí a Collbató per això, Em vaig empadronar aquí a Collbató per poder rondinar molt i per impugnar per veritats que es volien fer aquí al poble d'urbanitzacions il·legals i tot això. Que encara es crides més aquí que a Sants. Aquí ara no, però d'uns anys endarrere s'havia de cridar molt aquí. A Sants no cal dir-ho, ja sortíem amb la pancarta, perquè el barri de Sants és cridaner amb aquest aspecte. Però sí que potser l'any que ve, amb el dels 25 anys que ja farà de professió, faré una, què puc dir, reconversió? Una reconversió. Una reconversió del treball, i llavors potser invertiré la història, vindré més a viure aquí que no pas a Sants, sí. Haig de fer canvis, s'han de fer canvis. Aquesta reconversió... Ha estat molt meditada però crec que és el moment de fer-ho. Ara és el moment just i a més aprofitant això dels 25 anys. Simplement és buscar un altre modus vivendi, no dedicar-me professionalment a la cançó i cantar només en llocs i en moments especials. I treballaré amb una altra història. Com que de treballar hauré de treballar sempre, perquè és una cosa que això ho tinc claríssim i a més no m'espanta, doncs, i disfrutaré amb el que faci nou, disfrutaré i m'ho passaré bé, i cantaré sempre, i gravaré un disc a l'any, i faré ràdio, i faré lo de televisió, però no viuré professionalment de la cançó. Aquest armari, més que el de la cantant de cançons populars, Núria Feliu, és el de la cupletista, Núria Feliu. Bé, jo diria que és l'armari de molts anys de cançó, de music hall, de cançons de comèdia musical, de tota mena. Són, bé, vestits de la cúpula Venus, de quan vaig estar al Molino, amb disseny, tots ells, de l'Enric Major, i bé, jo no sé, el vestit que vaig actuar, doncs, al Molino, fent tot el del cuplet, si ho recordes. Després, a la cúpula, fent tot de les cançons, tot les cançons de cinema, cançons de Broadway. Tot això ha d'anar a un museu, O sigui, el que passa que ara ho tinc aquí, ho tinc mig mal, no massa ben col·locat. Hi ha tot de la Mistanguet, que vàrec fer a Rio, que, en fi, vull dir, amb diferents fotos. A Rio, la sala de festes, La sala de festes Rio. Ja gairebé... Sí. Uf, quants anys fa, això? Exactament. Després, el que vaig fer al Victòria amb la Sara, també, que vaig estar amb la Sara i el Joan Monleón. La Sara Montiel i el Joan Monleón. Aquesta capa preciosa, també dissenyada per l'Enric, que a la cúpula Venus. Bé, i tot això, junt amb les sabates, els barrets, les boes, bueno, la música, l'espectacle. Aquí també en tenim un ple de brodats i brodadets. De brodadets, era molt descocada jo, escolta, fixa't. Era un vestit super descocat. Sí. Però està molt arrugat. Gairebé de vedette. No, això mai. Però, bueno, mira, tot això... Mira, veus, aquest també, amb un blau... Bueno, en fi. Aquí hi ha tota una vida, com diria la cançó del Machín, tota una vida a casa. Tota la planta baixa queda... Oberta. Absolutament oberta. Sí. No m'agraden les portes, no m'agraden massa les portes. I doncs ja es veu, ja agafa tot el menjador, després la part de la cuina, la part de la llar de foc, que a més l'utilitzo molt i la faig servir molt. I dona un espai, doncs, no sé, de llum i de, no sé, de respirar i de no sentir-se... que no hi ha claustrofòbia aquí, aquesta casa. Almenys jo no m'hi sento. Aquest racó de la llar de foc que dius que utilitzes tant, s'utilitza per què? Per llegir-hi, perquè això de llegir amb el foc, sobretot a l'hivern, sí, per les escarxofes a la brasa també. I a més per cuinar. Aquesta casa es cuina molt, Sí. Som de vida aquí a casa. No, però per escoltar música, veure la televisió, per llegir, però sobretot les vetllades a l'hivern amb la llar encesa. Les torradetes de pa les fem aquí. El més gros ja ho fem a fora, però aquí a l'hivern jo t'asseguro que és un espai acollidor i còmode, Molt bé. Sí, està molt bé. I després vull dir la part del menjador, La taula deu ser més aviat llavors quan ve gent més formal, diguem, més de visita. Sí, més o menys. No, pels amics, per la visita.
Sí, o també si som més de 5, perquè també hi ha la cuina, també hi tinc una taula. Si no, si és a l'estiu mengem a fora, aquí fora doncs al jardí, tant a l'hora de dinar com a l'hora de sopar. I aquí, doncs mira, pels Nadals, pels Sants Esteves, però no es fa servir massa, aquest, el menjador, sincerament no es fa servir massa. Faig servir més tot l'exterior i la cuina. Bueno, la cuina està tan impecable que també sembla que aquí tot es faci a la brasa fora. No, però es fa servir, jo faig servir-ho, El que passa que mira les ungles, veus? Quan vinc al cap de setmana o entremig de setmana, doncs m'hi poso a fons, perquè hi ha una noia que m'ajuda un cop a la setmana, però bàsicament ets tu que t'ho has de fer. A més, m'agrada, jo també hi disfruto i em distreu fent totes les coses de la casa. En fi, el cuinar sobretot és el que més m'agrada. Són diversos. Són coses d'imaginació, la cuina, i obro la nevera, què tinc avui? Ai, veig, mira, no sé, doncs coses de verdura, m'organitzo una amanida d'aquelles amb macarrons o amb arròs, i poso de tot, i la cuina és imaginació, entens? I llavors m'hi poso les herbetes, això sí, soc d'herbetes. Jo soc de les herbetes provençals, de l'orenga, de la sajolida, del romaní, de la farigola, com que surto aquí fora i a més ho tinc, doncs surto, agafo les herbes aromàtiques, m'agraden molt, i et canvia tot el sabor d'un plat. D'una amanida simple es pot convertir una esqueixada de bacallà amb una mica d'orenga, una miqueta de tomàquet, força oli, 4 olives negres, sobretot l'orenga i una mica de pebre negre, és que és una cosa increïble. Però llavors ja és com si no mengessis bacallà. Sí que es nota. Sí? Sí, perquè no ho dissimula tant. No, has de trobar el punt. Amb totes les coses s'han de trobar el punt. Aquestes són les golfes de la casa. Sí. Ja que dic per això que són unes golfes de luxe. No, estan en consonància amb tota la claror i tota la llum i les muntanyes. Sí, crec que havien de ser unes golfes així, tranquil·les, reposades. I amb un gran finestral que mirés la muntanya. Exactament, sí. Després en una altra habitació hi ha tot una... Bé, ara està buit. Sí, un armari buit. Què és aquest armari tan buit? Tota una vitrina buida. És perquè hi havia tots, diguem-ne, els trofejos, les medalles, de la Creu de Sant Jordi, que tot ho vaig passar a l'Arxiu Històric de Sants. O sigui, tot això, qui ho vulgui veure, està a l'Arxiu Històric. I aquí, ja, en fi, jo no m'he quedat res. Crec que les coses que se't donen, d'una forma o altra, s'han de tornar a la gent que t'ho ha donat. El sentit de la popularitat per mi és aquest, vull dir, el ser popular és una anècdota i llavors això ho has de revertir-ho a la gent que te'n fa, no? Llavors jo crec que està molt bé allà a l'Arxiu de Sants i per això hem buidat tota la... Tota l'armari i ara està buit. El fet que Núria Feliu tenia les medalles en un armari a Collbató, però a l'hora de donar-ho al museu, no l'hagi donat al museu aquest al costat de l'Amadeu Vives a Collbató, és perquè ella divideix perfectament, suposo, la feina és Barcelona-Sants, Sants-Barcelona és igual, i el relax, aquestes, com hem dit abans, aquestes golfes tranquil·les, meravelloses per llegir, per relaxar-se, això és Collbató. Per xerrar. Exactament. A baix també ple de fotografies familiars. Sí, exactament. De la mare, de quan jo era petita, de la meva àvia, dels meus avis, això m'agrada fer-ho. A més m'ho faig jo, o sigui, tot aquest quadre, doncs és un d'aquests treballs manuals que em distreuen i em distreuen molt i m'agrada molt fer-los, no? I com que jo soc com un ratolí i vaig arreplegant de la família, escolta, jo no ho he vist, què tens aquí, aquesta fotografia, dóna-me-la, saps? Jo vaig arreplegant tot. Després hi ha el bust de la mare, que li vaig fer després de morta, m'ho va fer un noi que estudiava Belles Arts, en Roure, i està maquíssima, la meva mare. I aquí dalt a les golfes, un altre llar de foc. Sí, esclar. Aquí generalment és on en venen els nebots, la canalla jove, perquè diuen que això és com una miqueta l'espai de les nines, no? Llavors hi ha el dormitori allà, i llavors ells es posen aquí, s'encenen la llar de foc a l'hivern, i aquí fan la seva vida, i també és una part molt d'ells, no? I perquè a l'hivern fa molt fred aquí, A l'hivern et peles de fred, vull dir que sort també de la llar de foc. De totes maneres, com quedem, aquesta llar de foc, també puja alguna vegada la Núria aquí, se senta l'encén. Sí, aquí fem... El dia que no té neus, el dia que està sola a casa... No, també pujo. També pujo per tot el paisatge que hi ha aquí dalt, perquè això és incomparable. I a més que a la nit, pensa que amb les estrelles, que et dic que aquí es veuen, els estels es veuen, doncs això ja és, no sé, encara no he vist cap ovni ni totes aquestes trobades que hi ha el dia 11,
però passen coses. És una muntanya absolutament màgica i tot l'entorn no és de màgic. El fet que això sigui tan blanc, que tot sigui mimbre i tal, diferent de l'altre, és estudiadíssim o és que les coses s'han fet una mica en mica tal com han anat sortint? No, és un contrast. És un contrast, el de baix, molt més, amb moble més antic i molt més... I això, doncs, no sé, molta més llum, que ja la té de per si, doncs, aquest espai. I perquè, a més, aquesta gent d'Esparreguera meravellosa, que m'ajuden, doncs, a fer-ho, a decorar tota la qüestió de les cortines i tot això, doncs, en fi, ells també m'han ajudat molt perquè tenen molt bon gust. O sigui que baixo aquí a Esparreguera i estic absolutament servida, Perquè aquesta és la part de la casa que s'ha fet fer, la Núria. És a dir, la casa, quan la casa la va heretar, aquesta part de la casa no hi era. No hi era. Tot això és nou. Això és pensant en què jo m'ho quedava i que venia a viure. I aquestes golfes les va dissenyar ella? Aquí vaig començar a agafar revistes i vaig començar a rumiar i a mirar i pensar... Realment sí. No ha entrat cap decorador aquí a casa i amb l'arquitecte doncs li vaig dir molt bé què és el que volia. I ja està, m'ho vaig escriure i vaig dir doncs vull això i així ha sortit. Per cert, tenim la casa aquí, tan a prop de Montserrat, amb tantes finestres que dona a Montserrat i els balcons que tots hi miren, pràcticament tot es veu des de tot arreu, des del jardí. La Núria deu ser una montserratina assídua. I tant! Sí. Montserratina de les que hi van a cotxe o les que hi van a peu? No, hi vaig en cotxe, però hi vaig a peu. No fa ni un mes hi vaig pujar i feia 2 mesos que hi havia pujat. A més, va ser una pujada molt maca perquè vàrem anar amb la família Carreras, del Josep Maria, amb el meu germà. Quan vàrem arribar a Montserrat ens va rebre el pare Abat Perdolet. I, escolta, ens ho vam passar pel camí, divertidíssim. Recomano la pujada des de Collbató. No és gens pesat. Quants quilòmetres són? No ho sé, no m'ho facis dir. Muntanya amunt. Hi ha pujades i baixades. Quantes hores de pujada? 2 hores i mitja, però t'atures a mig camí, esmorzes, portes la bota, fas un traguet... O sigui, ja seran més de 2 hores i mitja. No, 2 hores i mitja. I tot xinutxano, jo t'asseguro que és un paisatge maquíssim. I a més és per no oblidar també que hi ha trossos que encara estan absolutament cremats i que allà la vegetació no ha sortit. És per no oblidar-ho. És per no oblidar el que ens van fer, també. Entens? I bé, i estàs en dintre mateix de la muntanya. I llavors quan arribes i veus les pageses, et prens un tassó de mató. Bueno, això és de debò, Aquí la Núria, que ens ha fet una defensa primer abans de Sants, del barri de Sants, després de Montserrat, de pujar a peu a Montserrat, de visitar Montserrat. També, no ho ha dit, però és una defensora i és una fan del COC, del COC, el Comitè Olímpic Català. Absolutament i aferrissadament. Vaja, és que em costa molt d'entendre que els nostres atletes catalans hagin de passar per sota una bandera que no és la seva. Vull dir, han de passar per sota la bandera catalana quan hi hagi la desfilada dels Jocs Olímpics. Per tant, per mi això és absolutament clar i s'ha de lluitar per això. Sí. I ens està parlant inclús d'un himne. Hi ha un himne, s'ha fet un himne amb això. S'està preparant, vull dir, la lletra ja està feta. Jo la porto sempre a sobre perquè me l'estic aprenent de memòria. Me la va donar en Cervià, que és el que l'ha escrit. La companyia elèctrica d'Arma estan composant la música, estan fent la música i jo l'estic estudiant. Vull dir que, escolta, em costa poc perquè quasi me la sé de memòria. Doncs ja pots començar. Doncs imagineu-vos la música feta per la companyia elèctrica d'Arma. I diu: nosaltres solament exigim ser qui som. Desfilar per l'estadi sota els mítics anells i el foc dels déus antics, rere un sol estendard. 4 barres vermelles brodades damunt l'or d'un miler d'anys de vida. Nosaltres solament exigim ser qui som. I competir tots junts, atletes i ciclistes, nedadors i tenistes, catalans d'última hora i catalans d'arrel, criats per un sol nom, el nom de Catalunya. Nosaltres solament exigim ser qui som. Perquè hi tenim el dret, perquè sempre hem donat esportistes de marca i no hem de consentir que el fruit del nostre esforç resti ocult sota els plecs de cap altra bandera. Nosaltres solament exigim ser qui som. I podem.
i ho volem i ho serem.